Som unes comarques envoltades de natura i serra. Retornem al passat per conèixer d'on venim. Som la vida als nostres carrers. Som la tradició més actualitzada. Som la festa i cultura que ens defineix. Som de l'interior. I som la televisió digital feta per tots. Segueix-nos a les nostres xarxes i connecta amb els nostres pobles. Som Déu TV.
capaz de trabajar ahí en primera fila. Thank you.
decía, Padre mío, Padre mío, oh, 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 perdónalo, que no saben lo que hacen. Ay, con el dolor, porque tenía, se reclamaba al Padre Eterno.